Jo vaig estar durant 13-14 anys a dins una empresa, Camper, no? Una empresa de sabates. Des d'un principi sempre vaig tenir molt clar que l'objectiu era fer que l'empresa funcionés com un bosc i que les sabates fossin arbres. Això era la metàfora per dir que havien de fer les coses bé, no? Sense fer mal, sense violència. Bueno, després de 14 anys d'aquesta experiència, vaig veure que havia de començar un altre camí i, bueno, vaig deixar aquesta feina. Vaig entendre que el que havia de fer, la meva prioritat, era ajudar la meva terra i ajudar a la gent amb les prioritats, no? Que jo considero que a una illa com la nostra, les prioritats ha de ser l'agricultura i l'artesania i no aquest turisme sense control. Voler viure la natura ha de tenir un sentit, no? I aquest sentit el vaig trobar en la permacultura. La permacultura per jo és la ciència de cera post-petroli, no? A través de la permacultura vàrem dissenyar aquest espai d'harmonia, no? I de respecte. Vàrem basar la construcció d'aquest lloc, d'aquesta casa, en 5 punts. Primer, havia de ser el que anomenem bioconstrucció, és a dir, fet amb materials locals i naturals. El segon era que la casa generàs més energia de la que consumeix, utilitzant, lògicament, energies com el sol, en aquest cas va ser el sol. Tercer era reciclar totes les aigües grises i negres, que ens reciclam amb un llac, amb plantes i peixos. Quart era tenir un espai on produís menjar, un hort, uns horts ecològics, en aquest cas, perquè n'hi ha un parell, i integrar a tots els elements per conviure amb ells. Els arbres, les plantes, els animals, les persones. Des del primer moment que vaig venir a viure aquí, caminar cap a l'autosuficiència, no? En el menjar, en l'energia, en tot, no? I aquest camí cap a l'autosuficiència fa que a vegades, pues, damunt la taula hi hagi un 70, un 80% del menjar que menys, no? Que ve d'aquí de casa, perquè pues, aquí feim el pa, i feim la mel, i feim l'oli, i tenim un hort. I el que no puc aconseguir, com per exemple l'arròs, pues, ho compren en Joan de la Taulera, un pagès, i en altres coses faig un intercanvi en els veïnats, el que no puc aconseguir, però sempre és un objectiu d'aconseguir el màxim de menjar el més a prop possible. Jo em dedico a fer disseny de permacultura. Una vegada són projectes molt, molt específics, a vegades són assessories, i la meva especialitat són el verger forestal. El verger ve a ser un bosc comestible. L'aposta d'aquest tipus de jardineria, no? El verger forestal, és fer una jardineria sostenible en diversos punts de vista. Un que sigui un sistema de recuperació de les nostres varietats antigues, dels nostres recursos silvestres també, i que el ser humà s'integri també en aquest tipus de jardineria. Per exemple, en jardineria pública. Ahí imagineu parcs públics pues, que en espècies comestibles, no? Que la gent pugui agafar algunes fruites. I això és una mica la filosofia. I que aquí pot ser ara mateix una cosa com anecdòtic, però en jo que se passa una mica més de gana, pues és una necessitat, o sigui, vull dir que és una iniciativa que crec que és molt interessant. Cada família ha de tenir un hort. Cada ajuntament ha de generar
espais públics que generin menjar. Tenim aquí una terra fèrtil, una terra extraordinària, que pot produir en hivern, en estiu, en totes les estacions. Fa falta entendre-ho i fa falta que hi hagi la voluntat de fer-ho. La permacultura té un valor social molt, molt important perquè involucra la gent a participar dintre d'iniciatives que abans eren polítiques. Aquest exemple, no?, de que, bueno, un espai públic que feia molt de temps que l'espai públic no se li feia un ús d'ors, no? Ara s'està donant molt de valor a les persones i a les seves iniciatives, que se les escolti i que, bueno, poden participar en decisions, pues, municipals, autonòmiques o estatals inclús. Sense consumir, la meva felicitat ha augmentat enormement, enormement. Això per jo ha estat el gran descobriment. Que visquent una vida senzilla, connectada a la natura, i entenguent quines són les coses importants, jo ara som una persona molt més equilibrada i molt més feliç. Però molt, molt, molt més.